Hola, el meu nom és Judit Requesens i sóc una de les alumnes que ha format i forma part d'aquí de l'Institut Català de Programació Neurolingüística a Tarragona i us volia fer partíceps de la meva experiència. Sobretot comentar que jo ja tenia en ment, ja tenia alguna noció de coneixements de coaching, de creixement personal, de programació neurolingüística, però em mancava alguna cosa i casualment a través de les xarxes socials vaig veure una publicació de l'institut on parlava molt bé, d'una manera molt explícita i molt amena i molt entenedora del que era la programació neurolingüística i la seva diferenciació com a metodologia, parlant sobre què eren les pseudociències, les ciències i la disciplina de la programació neurolingüística. Acte seguit vaig començar a buscar informació, vaig buscar la seva web i allí vaig veure que feien cursos i xerrades. Així que em vaig animar i vaig anar a una xerrada on un dels directors, el Ramon, és el qui la feia i em va agradar tant que vaig tenir claríssim que jo volia formar part d'aquestes formacions. La programació neurolingüística no només m'ha donat eines i estratègies per dur a terme a la meva vida professional, a les meves relacions socials, sinó també a nivell personal. És una manera de tenir uns recursos per poder fer-ne ús que milloren no només el teu àmbit laboral, sinó també el teu àmbit personal. Jo us convido a que passeu per l'Institut Català de Programació Neurolingüística, trobareu grans professionals, flexibilitat horària, tracte humà, cuiden moltíssim els seus alumnes, el temari és correcte, és excel·lent i les classes són divertides alhora que també ajuden a través dels exemples reals, de la vida real que podem tenir un dia quotidià, ja sigui a la feina, com comentava abans, com a la vida personal. Per tant, jo considero que el que estic aprenent i les formacions que he dut a terme aquí a l'institut, per mi ja les considero com una actitud enfront la vida. Gràcies.